L'opinió de Maria Forner. Corrien els anys en què eren pioners en tot. L'eix de la prosperitat unia amb llonganisses València amb Madrid. Les flors es multiplicaven i els grans events es posaren en el Google Maps. Ara sabem que en eixos anys daurats Francisco Camps amagava algunes factures de la sanitat pública en el calaix perquè no se sabera que sistemàticament la comunitat incomplia el dèficit que ens imposava Europa. Les llums apagaren i Alberto Fabra, que plorava pels diners de Madrid, no va tindre més remei que traure-les del calaix, aflorar, que es dia. Eixa floració no va passar desapercebuda per a mamar Brussel·les. I és que per a Europa els jocs florals, si són amb factures, deixen de ser jocs i es converteixen en sentències. I els pioners també en això no podia ser d'una altra manera, vam ser els valencians. 18,93 milions d'euros per a ser exactes. Sí, quasi 20. Ara la qüestió era, qui paga la falla, Espanya o València? I just en aquest moment va i arriba el govern del canvi, però només canvia així. Així que per als de Rajoy l'ocasió era perfecta. Si ja no governem en el Levante, com ens diuen, amb això que s'apanyen els valencians, i així ho signaren al Consell de Ministres a la Moncloa. El govern valencià va portar el tema als tribunals, la millor manera que hi ha en Espanya per a retardar-ho tot el més possible. I així ha sigut. 2 anys ha tardat el Suprem, se ho imaginen? Correcte, en donar-li la raó al govern i passar-nos la factura als valencians. De res val que el govern estatal estiguera al corrent de les amagades de Camps. De res val que sàpiguen que s'ofeguem en el deute. La multa per a nosaltres, el càstig per als de sempre. Per si de cas el govern central ja s'ho ha cobrat. Casualment, 20 són els milions que ens han retallat en els pressupostos d'enguany, només per a la ciutat de València. El mateix que costaria fer el necessari tram de Rodalies entre Castelló i Benicàssim, perquè del corredor mediterrani, bé, d'eixe millor parlem un altre dia. Siempre cegas porque a América me voy.